Aquest és l'aspecte que presenta la plaça de Josep Maria Folch i Torres un mes després d'iniciar-se els treballs de remodelació. El projecte preveu redistribuir les zones de jocs infantils, així com crear-ne d'altres noves, i traslladar la pista de bàsquet per evitar molèsties als veïns. L'objectiu final dels treballs és que la plaça tingui un major ús veïnal i que sigui una nova entrada i sortida al barri del Raval. Està previst que els treballs s'acabin a l'octubre i tenen un pressupost de poc més de 2,5 milions d'euros.